Endavant. Si no, si és un... Bueno, tinc molts. No, no. El dubte és, com que funcionem molt a modes, tu en un moment determinat has dit que d'alguna manera la planificació estratègica podria com estar superada pel que podríem dir la gestió relacional. No ho has dit ben bé així, ho has dit en un no, context... No, per objectius. Per objectius. Sí. Bueno, el que li diem... Bueno, la planificació, la direcció per objectiu com a mètode estaria superat per la direcció, la gestió relacional o la direcció relacional. No crec que ho hagis dit tan taxatiu com sóc jo, però algú podria sortir amb la idea de dir és que això dels plans estratègics ja està de moda i ara s'ha d'anar, no sé, clar, cras o error, perquè clar, no, jo entenc que no has dit això i entenc que organitzacions com la nostra necessiten un pla de govern, val? Perquè hi ha gent a més que el que vol és dir, bueno, l'ordre del dia, què venim a fer aquí? Una altra cosa és que si tu abans feies un pla de govern per 4 anys, doncs el feies, les legislatures eren tranquil·les i anaves fent. Ara, el 27 tenim eleccions i ens han dit els que probablement poden guanyar que això que s'està ara tan de moda, el full de ruta, és de 18 mesos, però hi ha pla. Perquè el pitjor que et pot passar és que tu mires a dalt i no hi hagi pla. Correcte. Una altra cosa és que quan fins ara fèiem els plans i al final deien ai, no ha funcionat, el cotxe està sense muntar, o no va, o tal, no? D'acord, que llavors jo entenc que és quan s'activa la gestió relacional. No, clar, és que clar, tu no penses que perquè penges el foli allà amb el pla de govern, automàticament el cotxe es farà, ningú farà el cotxe si no fas algunes coses més. Per què? No, és que és de tresoreria, no es posen d'acord amb els de secretaria general perquè els de recursos humans s'han dit que passa no sé què, no? I passarà el dia resolent això i al final el cotxe és el de menys, és el més fàcil de fer, no? Però una mica era matitzar això de no anar-nos amb la... perquè per exemple som molt partidari dels plans estratègics, perquè jo crec que la gent necessita, a veure, jo necessito saber cap a on volen anar i hi ha molta gent que també es pregunta jo per què treballo aquí, doncs treballo aquí per fer això, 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 perquè si això ho canvies per una mena de cosa difusa, els directius perden qualsevol mena de respecte. I jo penso que això la gent també ho veu. Bona observació, perquè com he dit un parell de vegades, a veure, aquí no estem parlant de qualsevol cosa val i si arribem allà, doncs benvingut sigui, i si arribem al lloc contrari, doncs mira, també. Si Déu ho vol, doncs mira. No. A veure, aquí el que estem dient és necessitem mètodes diferents i, per exemple, la gestió relacional és molt més important ja des del nivell de la planificació estratègica. Per què? Ara deixeu-me que m'ho simplifiqui per fer-me molt ben i bé. No? El líder que té la visió i la transmet, i a més la transmet tan convincentment que els altres la compren i llavors comencen a implicar-se, és el model que ara està en qüestió. Per què? Perquè qui és aquest líder que pugui tenir una visió tan comprensiva d'un sistema tan complex? Llavors, el que estem dient és, a lo millor és millor que ja en la fase de la planificació, de la construcció de la visió, hi hagi més gestió relacional. El líder original, per descomptat, té la primera intuïció, la primera visió, diu, hòstia, jo crec que hauríem d'anar cap allà, però abans de començar la fase d'explicació, de comunicació, per buscar implicacions de la resta de la gent, diu, saps què? Ara em reuniré amb tots aquests, i ho comentarem. I si hi ha un cert consens, a dir, mira, no, hi ha una part de la teva visió que no la veiem clara, en canvi, si tal, doncs ho incorporaré, amb la qual la visió acaba sent més col·lectiva. I moltes vegades, segons quina sigui la temàtica i el meu nivell de responsabilitat, part d'aquesta gent amb la que jo estic construint la visió ja no és de la meva organització, són els stakeholders aquells famosos. És a dir, jo aniré a xequejar, si em permeteu l'expressió, a fora de l'organització, a veure com ho veus. És a dir, en política municipal, doncs, jo puc tenir unes idees brillantíssimes de promoció econòmica, però si no em reuneixo amb l'associació de comerciants del poble abans de tirar-la endavant, estic cometent un error garrafal. I si l'associació de comerciants em diuen, escolta, Lluís, és que no ho veiem això, faré bé de pensar-m'ho abans de tirar.
És a dir, jo sempre recomano que facis una querella amb tota la gent aquesta que pot veure's afectada, amb les seves expectatives, i vegis quina foto surt. I si tienes que canviar la visió, la canvies. En aquest sentit ho deia, que el mètode canvia, però estic completament d'acord amb tu. O sigui, no podem tirar-nos a la piscina i dir, bueno, ja veurem cap a on anem, no? La visió estratègica la necessitem. De la mateixa manera que necessitem el polític que tingui la visió política. Que digui, mira, jo el model de societat que vull i que ha estat respaldat per unes eleccions i per això puc implementar-lo, és aquest. Això ho necessitem. El que passa és que ja des de bon començament hem d'escoltar més gent i hem de pactar i hem de negociar amb més gent, evidentment. Més preguntes? Bueno, preguntes, observacions, comentaris sí. O... Vols dir que no se sent? No? Bueno, en el nivell aquest més baix de gestionar de manera relacional, quan dic més baix em refereixo quan ja tens una planificació estratègica i la converteixes en programes concrets i vols que uns tècnics i uns administratius els executin, a mi em passa molt, sempre ha passat, però ara passa, molt més que no trobes tampoc, bueno, que no volen. Que no volen, és a dir, que en realitat volen control, és més fàcil escaquejar-se amb el control, és més fàcil fitxar, marxar i donar uns resultats més o menys quantificables i per tant dins d'una comoditat en la que hem anat a parar, resulta que quan arribem a, suposo que fins i tot a nivell de comandaments intermedis, i això és que s'encomana, i s'encomana cap avall i també una mica cap avall, eh? I bueno, l'edat tampoc ajuda. I ja tots tenim una edat. Aquest és un altre tema, no? Que no sé com quadra la nostra piràmide d'edat a nivell de la Generalitat. Jo em sento molt jove, eh? Però no ho soc. I la Generalitat no tindrà cap problema. I tots nosaltres ens coneixem fa més de 30, fa quasi 30 anys, molts de nosaltres. I entenc que ara en política el que ens vindrà és bastant més jove. Jo ja tinc ara un director general que pot ser el meu fill. I no sé com opera tot això, en aquesta gestió de la frontera. Mira, tot això que estic explicant no és així, perquè estem parlant a nivell individual de models mentals i a nivell corporatiu de cultura organitzativa. Poca broma, eh? És a dir, aquest canvi serà progressiu. I realment el canvi gros, tu ho apuntaves, crec que la teva intuïció anava per aquí, no el farem els que estem en aquesta sala. El faran aquesta gent que té una mentalitat molt més fàcil adaptada a això que estem dient. Dos anècdotes. Amb un grup de... Era un curs obert, no era un equip de direcció, però era un curs obert d'administració pública. No sé, 15 persones, 14, doncs, entre 40 pocs anys i 50 i no sé quants, vale? És un perfil molt típic, de comandament, cap de secció, cap de servei, subdirector a la Generalitat, i hi havia un noi clarament més jove, no sé, tenia 20 i pico d'anys. Estàvem parlant de processos de planificació estratègica, és a dir, com planificar estratègicament, però amb eines concretes. No? I el xaval, que em surt dir-li així, el xaval diu, bueno, és que això no és cap descobriment, això és mentalitat wiki. Dius, sí. Però l'anècdota és que per allà era... O sigui, el seu comentari tenia a veure amb dir i per explicar això han de portar un tio de fora? Pues si esto es obvio. ¿Ves? Mentalitat wiki, què vol dir? Vol dir, bàsicament, que amb les teories de la complexitat no li diran així, aplicat a la planificació, però trobareu un epígraf que es diu intel·ligència col·lectiva. Tu pots posar
pots facilitar que aparegui aquesta intel·ligència col·lectiva d'un grup de persones? Les tècniques són perquè faciliti l'aparició d'aquesta intel·ligència col·lectiva. Però aquesta és la mentalitat wiki. És a dir, tu aportaràs un tros, tu aportaràs un tros, tu aportaràs un tros. Llavors, els mètodes i tècniques tenen a veure amb com canalitzar aquest emergent. Perquè no ens val tot. És a dir, no val que tu diguis, ah, jo tiraria cap allà. I ara diu, jo, no, jo, cap allà. No. Una organització necessita una focalització. No? I els mètodes, que són relacionals en molts casos, des de la fase de planificació fins a la fase de control de gestió, que és més aviat un control de procés d'aprenentatge, tenen un aspecte relacional intensíssim. La gent que ara té... a veure, la primera generació de mentalitat wiki s'està incorporant al món del treball ara. Això és un insult per a la gent que té 30 i pocs anys que es pensen que són ells. No. És la gent que s'està incorporant al món del treball ara, que donen per sobreentès una sèrie de coses que nosaltres hem hagut d'aprendre, per dir-ho d'alguna manera. Però, a veure, el canvi serà lent, eh? Hi haurà gent que això no ho entén perquè té el cervell en forma d'organigrama. Quan entra a la feina, el cervell se li posa en quadrets i fletxetes. Llavors tu li dius, no, no, però és que... Digue'm, organitza-ho tu a la teva manera. Diu, ah, no, tu eres la jefa, per això te paguen, dime lo que tengo que hacer. I ja està, i em quedo tan ample. I a nivell col·lectiu hi ha molts valors circulant a nivell de cultura corporativa a la majoria d'organitzacions que són valors associats al control. Un, de molt clar, l'error. A les organitzacions orientades al control, l'error és un error. És algo que hemos hecho mal. Amb les organitzacions orientades a l'aprenentatge, que estem parlant, l'error és una de les opcions que et pot passar. Però això a nivell de valors és un canvi radical. És la diferència entre entrar al despatx del teu jefe i dir, la hemos pifiado, o entrar al despatx del teu jefe i dir, mira, vam optar per l'alternativa B, que ens ha donat aquell resultat que no és el que buscàvem. Per tant, dilluns comencem amb l'alternativa C. I que l'altre et digui, vale, és el que espero de tu, que sàpigues reaccionar a temps. No espero de tu que l'encertis a la primera perquè és impossible. Això és esperar l'iniciativa, eh? Sí, sí. Que el canvi cultural és molt bèstia. El canvi cultural està difícil, eh? Sí, sí. Porque lo que tenemos en el mundo laboral no tiene los 20 años, sino que llevan mucho tiempo. Y hay unos vicios adquiridos difíciles de modificar. I jo quisiera añadir otra variable, eh? Perquè aquí l'entorn és molt important. Si entendió bé, se treballa en l'administració de justícia. És un sitio super... Nos han dado unas jefaturas, tenemos que, siempre lo hemos sido, jefes los que somos, pero ahora además somos cargos de jefatura ya declarados, siempre lo fuimos cuando hicimos... El jefe de oficina. Sí, siempre lo fuimos, y jefe de personal, y jefe de organización, y jefe, jefe, y jefe, jefe. Mucho jefe, pero no tienes apoyo de nadie, absolutamente. Ya. Ni siquiera de los mismos cargos idénticos a ti. Estás sola absolutamente. Trabajando y haciendo una organización a tu manera. Esto quiero recogerlo. Y resulta que por fidelidad, no por lealtad a la persona, a mí en concreto, si yo hablo de mí, de todo mi personal, pero es porque yo fomento una manera de trabajo que es lo que usted diga me interesa, lo que usted diga me interesa. Y de acuerdo, sí, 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 seguro, si usted lo ve, seguro que es así. Y no se me discute, pero lo hablo, lo explico, lo digo, convenzo. Una cantidad de horas... de horas, para que siempre haya, como alguien decía, los pasotas, que se contagian y hay que evitar ese contagio. Sí, sí. Y esto es lo que tenemos. El que passa és que l'administració és molt variada. Jo vinc de... treballo en la Diputació, com aquí l'acompanya, treballo en biblioteques. I just la setmana passada vaig estar en la presentació d'un projecte de Cartagena, en Múrcia, que ens va sobtar molt i ens va espantar una mica perquè era involucrar a la població en la gestió de les biblioteques. I com som molt moderns, però nosaltres treballem en xarxa fa molts anys i tal, arribàvem a que hi hagués voluntaris, però que gestionessin l'equipament, clar, això ja posava en dubte tot, però bueno, és un tema que estem, no? La meva experiència és diferent, nosaltres fa tropecientos anys que treballem en xarxa, en els últims 20 anys hem anat evolucionant i em sento sobreidentificat, estem sempre en crisi, sembla que no tenim un moment de respir perquè sempre estem canviant, diem que són camaleons, perquè vamos, quan has posat un sistema que creus que funciona, te canvien el programa.
se mor el programa, no te lo gestionaràs de canviar-lo una altra vegada. Pues jo sóc més optimista. Nadie conoce todos los cielos cuando se cambia algo. Sí, però... No, però deixadme, abans que continueu, perquè hi ha una diferència claríssima entre biblioteques i una oficina judicial en quant al nivell de protocolització i de normativització del funcionament, que és una altra variable que hay que tenir en compte. Això que decíem del modelo clàssic, existe. En biblioteques sou un dels exemples de com es pot renovar una institució, però així, mitjó, flash. En 20 anys, per això. Sí, clar, home, és que... La veritat és que aquests canvis no es fan així. Hi ha molts diners. Bueno, D'acord? Per això estan els polítics. D'acord? No, però hi ha molts diners. Però vull dir-te, Josep, vull dir-te que, a veure, també una de les variables... ...de biblioteques, però de la Generalitat. De Mallorca. Que és la banda pobra. Jo sé que a vegades no només és la idea, sinó... Però jo el que volia mencionar és que és una de les variables que permet això, i amb 20 anys, i amb recursos, i el que sigui, i, a veure... ho facilita una miqueta més en aquí que en aquí, és que vosaltres teníeu una discrecionalitat a l'hora de definir, si hi havia lideratge darrere, a l'hora de definir la missió del que és una biblioteca, que us ha permès evolucionar claríssimament. Una oficina judicial està més coartada. Està del tot. Més coartada. I quan se intenten fer canvis per part de determinades persones, com jo misma, bueno, és que te intentan decapitar per tot sitio. Es que el mundo avanza, es que la vida ha cambiado, es que hay ordenadores, que antes había máquinas de escribir, bueno, pues es que hay problemas hasta para hacer las notificaciones hasta por ordenador, no es más fácil con un papel, por favor, o sea, es que cada cosita es una lucha, es un desgaste. Yo quería recoger la otra observación que me pareció muy importante, que es el tema de la soledad. Si estem parlant de gestió relacional, clar, aquí s'enfoca des del punt de vista del lideratge, però hi ha un segon element relacional que amb la lògica de la xarxa és imprescindible, que és, a veure, quins suports jo tinc a la xarxa entre iguals, per exemple. Mira, jo dijous passat, o no sé quin dia, vaig iniciar un programa en què miro d'ajudar per un departament de la Generalitat, Departament de Salut en concret, amb assistència primària. Bueno, hi ha una sèrie de canvis. ¿Vale? Amb una figura, amb un rol nou, ¿vale? Que s'està experimentant. En principi, sobre el paper, la idea és molt bona. ¿Vale? Però, lògicament, porta dificultats. ¿Vale? Llavors, hi ha una persona d'aquestes amb aquest rol en cada un dels centres d'assistència primària, d'una zona sanitària, perquè està en plan experimental. I el que estem fent és veient si allò funciona o no funciona. Bueno, una de les coses que jo els vaig dir és, escolta, esteu inventant un rol, de vegades amb la comprensió dels companys, de vegades amb la incomprensió dels companys, de vegades amb la comprensió del jefe, d'organigrama, perquè ells no tenen poder d'organigrama. ¿Vale? De vegades amb l'ajuda i el suport del jefe d'organigrama, de vegades amb la indiferència del jefe d'organigrama i de vegades menys que la indiferència. ¿Vale? Ara, sisplau, heu d'estar en contacte entre vosaltres. Us heu de donar suport mutu. Heu d'utilitzar bones pràctiques. Heu de ser un element de suport emocional fins i tot entre vosaltres. No podeu estar cadascú al seu centre solo ante el peligro. És un error. Hem d'incorporar també aquesta mentalitat relacional aquí. Munteu-vos una comunitat virtual i després, a més, us aneu a dinar de quan en quan, dos o tres, i parleu de les vostres coses. Poca broma. Perquè això sigui possible, hi ha la col·laboració, el valor, és a dir, l'importància dels valors per anar teixint aquesta cultura i la importància d'un estil de liderar perquè aquesta cultura, diguem-ne, es consolidi. Si no, aquests canvis no poden ser. Per què estem continuant veient l'organització des d'un punt de vista d'organigrama? Això és una ficció, actualment, perquè és una estructura jeràrquica que no funciona. Tu te'n vas a la teva organització i veus com es relacionen i interactuen unes persones amb les altres per prendre decisions que no té res a veure amb aquella estructura de dibuixet d'arbre. I per tant, quan tu deies el canvi d'instruments,
Aquest és que és una cosa que la tenim interioritzada mentalment, però que no representa, ni ara ni no crec, abans tampoc, no? La realitat. Però hi ha un canvi de xip necessari aquí. Jo quan estava parlant amb aquestes persones l'altre dia, clar, la seva resposta és sí, clar, ho hauríem de fer, però sí, clar, ho hauríem de fer, no, feu-ho. Qui se n'encarrega de mirar si podeu crear aquesta comunitat d'aprenentatge o sota l'epígraf que sigui, després la utilitzareu per al que vulgueu. Vale? I feu-ho ja, perquè era dramàtic, clar, fixeu-vos la situació, no? O sigui, estan implementant un rol nou, amb unes condicions mínimes, vale? Però, a veure, amb moltes incomprensions també, i amb moltes dificultats, i cadascuna al seu centre, com si l'altra estigués a la galàxia del costat, no? Hòstia, no pot ser, la mentalitat aquesta relacional l'hem d'incorporar per moltes coses, perquè si no, no ens en sortim. La creació d'aquesta comunitat de bona pràctica, comunitat de compartir problemes o de plorar junts. I què m'agrada de definir les possibilitats? Perquè tendim a crear polítiques públiques, a dissenyar projectes i no... Però, fixa't, això continua sent mentalitat d'organigrama. És a dir, qui estava patint la soledat? Aquestes persones. Doncs pues munta-ho tu. La mentalitat d'organigrama és ho demano a dalt. No, munta-ho. I si no es pot muntar la comunitat i munteu un dinar al mes a la que assisteixen un dinar, doncs un dia vindran 4, l'altre dia vindran 6, l'altre vindran 3, doncs munteu. Se'n van a dinar la meitat dels caps de servei d'un departament i sonen totes les alarmes. No, allà... No, bueno, algú podria pensar què passa. Però bueno, és una pràctica que he fet sempre, Però... És la incorporació d'aquesta mentalitat relacional a molts nivells, no només al nivell més estratègic, sinó al nivell més quotidià. Clar que costa. Aquesta iniciativa que comentava la companya, de dir, si hi ha un problema, no esperes a dir molt i dir que anirem fer, resol-ho, gestiona-ho, mira, i si t'equivoques, doncs tu, modificarem, però fes-ho, sense por, no passa res. Aquesta, Jo a l'acabar els hi vaig posar deures, i vaig dir, a més, mira, com que no me'n refio gaire de vosaltres, els deures els faré per grups. Així, almenys 3 o 4 persones, eren 15, sortien 3 o 4 grups, ara us demanareu els correus electrònics i començareu a fer xarxa. Perquè si no la cosa queda amb els bons propòsits. I no va així, això. Mira, mañana me comprometo de mañana al 6 d'octubre a decir el resultado. Mañana monto la web de la jurisdicción mía. Vale. Yo me comprometo, de verdad, mañana lo hago y el día 6 de octubre doy un resultado. Ahora, condiciones aquí... También propondré una comida al mes, eso ya seguro que no. Pero a ver lo de la red. No. También la pensada de las relaciones internas que tingueu. No, nadie se odia. No, evidentment. El grupo este nadie se odia. Fixeu-vos. Nadie se ama, pero nadie se odia. No, aquí apareixen moltes altres consideracions. Evidentment, si l'aspecte relacional passa a ser tan vital, hi ha un altre element que passa a ser vital pel lideratge d'això, que és la gestió del conflicte. Aquí està. No, però mira. No, però mira. Crec que va haver un funcionari que es va marcar al seu territori amb unes cintes adhesives a terra. Sí, esto ya es que le medique. No, però mireu, aquí apareix la idea...
la idea de la interdependència. Sí, resulta que aquí tenim a la persona que sap més de mediació en dret privat de Catalunya. No? Eres la jefa del, com es diu? Centre català, Centre de Mediació en Dret Privat de Catalunya, no? I tu no ho sabies, però ara en tindràs... Però col·laborem molt amb ells. Ara, ara... És que si posin, sempre han estat, perquè la medició nosaltres no la fem, eh? Ja, ja, ja. Però fixa't. I la fem amb un superador. Segur, segur que podeu ajudar amb alguns aspectes relacionals des de la vostra perspectiva, és la mentalitat aquesta de dir, tenemos alguien aquí que sabe de esto, no? Pues, pues me'n vaig a dinar amb tu i me cuentas qué haces, igual me sirve, igual no me sirve. És aquesta mentalitat. Entens? Després ja parlarem que... de jo com a stakeholder tuyo. Porque... Sí. Veig que tenir el micro no dona cap privilegi, eh? Però com que el debat era intens i dinàmic... No, ja, estic al mig, com el dijous. Jesús, dius... Ah, no. Em pensava que... Deixeu-me tractar uns temes que... Jo tenia com a expectativa que avui potser sortirien i molt des, de la, des del perfil de les persones que han vingut avui aquí, no des de l'anàlisi de l'estructura. I aviam, partint de que des de l'estructura que has donat del nivell polític, nivell directiu, nivell operatiu i nivell més tècnic, tots tenen les seves legitimitats. La legitimitat política i la legitimitat directiva, és la més, diríem, des del punt de vista personal, professional, de carrera professional, és la més feble, perquè les altres dues donen un estatut de seguretat, de confortabilitat, de més automatismes, de menys incerteses, més enllà del concurs, més enllà de si em canvia el jefe, més enllà... Jo escullo bastant l'àmbit tal com tenim ara la funció pública. Però el polític depèn de la legislatura i del seu posicionament en el partit, per dir-ho d'una manera molt simple, i el directiu depèn doncs, també d'una manera temporal, lògicament, o no, si mirem altres models de gestió directiva a les administracions públiques d'Europa, doncs el directiu doncs, depèn de la seva experiència, competitivitat, acreditació de coneixements, habilitats de permanència i de seducció al polític de torn que va arribant perquè mantinguin el càrrec i en aquest sentit, com que és la realitat que jo no vull discutir, el que sí que volia comentar era per l'organització del servei públic convé que un bon directiu canvi de sector? Convé que un bon directiu plegui de tant en tant i s'agafi un període sabàtic i torni a la base, ja que no fa, o faci política, és igual, però que canvi d'estatus, per tindre una millor visió de l'entorn que després tindrà de gestionar. Després, ens hem d'adherir sempre al polític de torn? És que si no m'agrada el que em demana, aquí jo tinc un conflicte. No? I finalment estem parlant de participació, transversalitat, fins i tot mediació, que en l'àmbit de la gestió pública s'està posant i impulsant de manera subtil, s'està integrant en tots els àmbits, però hi ha una cosa que avui no ha sortit, és el plantejament ètic, que té molt que veure amb l'adhesió. I tenim exemples de corrupció, falta de transparència, que ha sigut inevitable la participació directa i muda o còmplice del directiu, perquè si no és impossible que es gestionés, o una crisi que hem tingut molt recentment, Unió Democràtica, se'n va. Hi ha no polítics i consellers, sinó directius que opten per quedar-se, que han estat posats pel partit, i directius que han optat per marxar. Clar, i jo estic parlant des del sector d'aquest nivell, dels que som aquí, teòricament, com a responsables directius de l'administració. No? Són temes d'enorme complexitat. Sí. Mira, començo pel final. El tema dels valors també queda qüestionat pel model aquest de... A veure, no els valors queden qüestionats. La manera en què habitualment es parlava de valors queda qüestionat per aquest model. Una organització necessita valors? Sí. Què són els valors? Són acords col·lectius en els que decidim que hi ha una sèrie de coses que no són negociables entre nosaltres. És a dir,
Nosaltres podem apel·lar a escales de valors, que és el model pues, amb el que hem viscut fins ara, però ara la cosa s'està desplaçant a dir, a veure, quan diem servei públic com a valor, no com a concepte de gestió, sinó com a valor, a què ens estem referint? I aquí hi ha un debat que hem de tenir nosaltres per definir què entenem per servei públic. Perquè com a tal valor l'hauríem de compartir aquesta definició. Home, si un treballador públic es passa el servei públic pel forro, aquí ja tenim un problema d'altre tipus. O sigui, tots compartim que som un servei públic, per tant, com a valor és important. Bueno, però què vol dir això? Hem de definir-lo. I aquí torna a aparèixer un espai de diàleg que ajudarà a donar ordre al sistema, perquè si cadascú de nosaltres treballa amb un concepte diferent de servei públic, tenim un problema. Llavors, ja no es tracta de dir, aquesta és la nostra escala de valors. No, no, no. Quins valors i com els definim nosaltres? Llavors, aquí hi ha espais de creació, de significat, de sentit, de les coses que nosaltres considerem que són fonamentals. I podem decidir que són la transparència, doncs molt bé, sí, fantàstic, la transparència. Jo com a directiu, això vol dir que li he d'explicar tot al meu equip? Ah, no, doncs parlem-ho. Parlem-ho. Però treballem tots amb una definició compartida. Vale? O sigui que tots els grans conceptes de gestió continuen vigents. El que passa és que el model de la complexitat els redefineix, els replanteja. No? De la mateixa manera que el Josep deia, bueno, això no vol dir que s'ha acabat la planificació estratègica, no. Continuem fent planificació estratègica. El que passa és que la farem diferent. Necessitem valors, evidentment, com sempre. El que passa és que ara ja no els donem per sobreentès i els adaptarem a nosaltres. I si amb un valor nosaltres necessitem ser superexigents, perquè considerem que és fonamental, doncs serem superexigents, més exigents que l'administració del costat. I amb un altre valor, potser per nosaltres no és tan important i no serem tan exigents. Saps què ho dic? O sigui, hi ha un debat de discrecionalitat pendent. Torna a ser relacional. El líder aquí té alguna cosa a dir? Evidentment. Primer, és el responsable de proposar el debat i de crear l'espai per debatre aquestes coses i de proposar quins són els valors que al seu parer haurien d'impregnar la feina del dia a dia de nosaltres com a organització o com a unitat. Tot això és feina de lideratge, o sigui que el líder no es queda sense feina. Sí, sí. No, ara cap a dintre ja ho deia. Sí, sí, sí. Sí, sí. Després, a veure, després estan els valors de legitimització externa cap a la ciutadania, que també... El que passa és que aquí el nostre marge de discrecionalitat és menor, perquè ja estem parlant de valors socials. No? I abans havies dit una altra cosa que també era important. El pots recordar? El rol directiu en relació a la seva política política i la seva capacitat d'anar variant d'àmbit, o fins i tot, en ocasions, de fer una retirada que també hi ha exercici d'altres línies de treball per tindre un contacte diguem, diferent amb la realitat que tots estem gestionant. És a dir, ja, com deia la Roda, hi ha entorns laborals directius eternitzats i que a més col·lapsen la sí. carrera directiva d'altres nous fons. Sí. I que això condiciona inclús les polítiques públiques. Sí, sí. No només a nivell directiu, si em permets, o sigui, a nivells tècnics també hi ha gent que necessita l'oxigen metafòricament, igual que l'oxigen no metafòric. És a dir, hi ha... una organització que està en la tempesta perfecta, i com vingui des de dalt, amb més joventut, i potser amb aquesta mentalitat que no se tenia en aquelles que tu dius, no sé el que ens espera. No sé si m'explico, No, però... La tempesta perfecta, la que has descrit, ens la trobem ara. Sí, sí, és que la tempesta era ara, La tenim, no, la tenim a sobre. No era el que us vindrà. Vale. La diapo de la tempesta perfecta és, i a més ara us està passant això. Sí, Em penso que he dit, i teniu el que tenim. Em penso que he dit, aquesta és la vostra agenda. Els polítics ens canviaran ara i amb uns panorames també de certa incertesa. Jo crec que la tempesta no, és més que perfecta, tenim un cert temor,
No, però fixa, l'aparició de gent jove crea un nivell de complexitat superior encara, perquè, a veure, dintre de 4 dies conviuran a l'administració 3 generacions clarament diferenciades, perquè 3 generacions l'ha segut sempre. Però si tu agafaves un funcionari veterà i un acabat d'arribar, no hi havia tanta diferència fa 30 anys. No? Ara tu tens els funcionaris veteranillos, per dir-ho d'alguna manera, vale? Que, pues, lògicament, són gent que jo m'incloc per edat, que tenim una certa mentalitat, que aquest discurs l'hem d'aprendre, perquè la nostra formació és d'organigrama i control. És la nostra formació. I el nostre model és aquest. Hi ha la generació intermèdia, vale? Que ja no és exactament així. Hi ha una manera molt, molt clara d'explicar-ho. Escolta, jo he enviat cartes postals. Després hi ha la generació que ja no ha enviat cartes postals i que ja el mail ha sigut el seu instrument. I està arribant una generació que no envia mails. Si em permets, per explicar això, en les últimes oposicions que vam tenir ja fa uns quants anys, van arribar alguns dels tribunals que van dir ha arribat a les oposicions la generació SMS. És illegible el que diu, no. És irreflexiu, són incapaços de redactar. És que estan arribant ara, aquesta generació. S'està incorporant ara. No, entren per on poden, pobres, vull dir, per dalt, pel mig, per on els deixem. No, per dalt, perquè si no entra gent, o sigui, la plantilla base fa... No, no, però, a veure, això venia de... No, digues. No, si em disculpes, és que el que poso una mica en dubte és que arribi la generació jove significa una regeneració. Si en unes oposicions la crítica que fa el tribunal és que són irreflexius, són incapaços, fer un tema i desenvolupar-lo. Dubto molt, per molt wiki i molt que sàpiguen i molt SMS, que siguin capaços de desenvolupar programes i dirigir una organització simplement amb això. La seva generació wiki, perquè a mi venien espantats al tribunal, hem estat a punt de suspendre l'oposició. Hem provat amb 4,5, 4,7, perquè era suspendre tota l'oposició, que va ser l'última que es va fer. Un sistema d'avaluació era... És una possibilitat quan baixa el nivell, baixa tot i dius que examina no sabem. No, jo plantejava simplement que tindrem un element més de diversitat perquè hi haurà la convivència de 3 tribus més, a part de totes les que hem vist, en raons d'edat, clarament amb mentalitats diferents. I el que tu deies, a veure, la rotació, jo penso que en aquests moments la rotació és importantíssima. Pels directius i pels no directius, que és el que jo afegia. O sigui, no pot ser que hi ha tècnics que fa... A veure, jo de quan en quan em trobo algun tècnic que quan jo vaig entrar a la Generalitat ja hi era, jo fa 15 anys que vaig marxar de la Generalitat, me'l trobo i continuo treballant al mateix lloc. I dic, hòstia, és que... A la mateixa taula, per dir-ho d'alguna manera, no? És a dir, jo penso que això no és bo, no és higiènic ni per la persona ni per la tasca. Vale? Perquè... El que no sé per què la gent no rota. A veure, t'ho diem, persones que han rotat molt. Però jo què sé, hi ha gent al Departament de Justícia que des de que jo vaig entrar que està en el mateix lloc. Això sí, em refereixo. En el mateix lloc. Però és que economia també. A la funció pública també. Sí, sí. Altra cosa també és, a veure, com a política de personal, i si recordeu, a la diapo de la tormenta perfecta també hi havia la necessitat de noves polítiques de recursos humans. A veure, fins a quin punt això ho tenim clar com a organització. Perquè també hi ha algunes polítiques que en realitat, des de la mentalitat d'organigrama, a la que tu tienes una persona formada que entiende lo que se hace en aquel cuadrito, la tienes puesta en aquel cuadrito, lo ideal es que se jubile allá, des de la mentalitat antigua. Exacte. Passa que ara continuem pensant que hi ha cuadrito i ja no hi ha cuadrito. Entonces, la gent necessita oxigenar-se perquè si no, a veure, aquesta flexibilitat i adaptació
Jo l'havia plantejat aquí com l'organització, però l'organització no existeix. En realitat estem parlant d'adaptabilitat i flexibilitat de les persones. I hi ha gent que si porta 30 anys fent la mateixa feina, no té aquesta capacitat de flexibilitat en aquest moment. No l'estem ajudant mantenint-lo allà, saps? Vull dir... Però bueno, això ens porta també a les polítiques de recursos humans. Vull dir que... Va, l'última. No facilita la mobilitat horitzontal. Jo crec que si fos més fàcil. Hi ha moltíssima gent que canviaria només sovint. No és només mobilitat, És, per exemple, política retributiva. És a dir, polítiques de promoció en el lloc de treball, per exemple, polítiques de mobilitat. Hi hauria moltes polítiques que estarien al voltant d'això, no? Aquí hi haurà moltes polítiques associades, però bé, finalment les polítiques sempre són, quan tu tens les idees clares, és quan dissenyes i mobilitzes les polítiques. Si no tens les idees clares, no hi penses, per dir-ho d'alguna manera. I reviseu moltes de les polítiques de funció pública, segueixen la lògica antiga, no segueixen la lògica que estem parlant ara, segueixen la lògica de l'estabilitat, del control, de cadascú al seu puesto, de plans de carrera completament pautats, de no sé què. Hòstia, patirem si no canviem això. Perfils antics també. Perfils antics. Sí, sí. Aquests processos són lents, no poden ser d'una altra manera. A veure, malgrat les tempestes, malgrat les restriccions pressupostàries, malgrat no sé quantes coses, les rigideses que té l'administració, a veure, probablement el conjunt d'administracions públiques d'aquest país funciona millor ara que fa 10 anys. Poca broma. Almenys tots aquells sectors de l'administració en què tenim una certa sèrie històrica d'avaluació van en aquesta direcció. Funcionem millor ara que fa 10 anys. Poca broma. El que estem parlant aquí no és de desmuntar, perquè jo penso que la majoria de serveis públics, déu-n'hi-do com funcionen. L'altra cosa és que la gent que esteu a dintre, clar, són els que patiu amb el dia a dia totes les dificultats. I normalment sou més crítics els que esteu a dintre que els que estem a fora. I ja està bé que sigui així, perquè sou els que... Però no perdeu tampoc de vista que del que estem parlant aquí no és de borrón i cuenta nueva, sinó de, a veure, continuar el procés evolutiu que ha tingut l'administració els darrers anys. Això sí, ara heu de fer un cert canvi qualitatiu. O sigui, ara no és més de lo mismo de lo que estem parlant, sinó de fer un cert canvi qualitatiu. Torno a repetir, de model mental i de mètodes de gestió. O sigui, no és vamos a mejorar un poquito esto, no, vamos a cambiarlo. Però per continuar fent el que ja esteu fent, déu-n'hi-do com funcionen els serveis públics d'aquest país, déu-n'hi-do. Per mi és una prova que a mi em fa sentir-me
es tan porque a veces arreglan lo mío y me quedo contento, sino a veces arreglan la organización, la línea que yo creo que habrían de organizar. Soy optimista, yo creo como tú que estén funcionando. Bueno, a mi és la sensació que em dona, vist des de fora, ja dic, jo fa 15 anys que vaig marxar de l'administració, però jo el que veig des de fora i treballo tant per administració, bueno, ara la veritat no sé si té a veure amb altres qüestions, però per l'administració de l'Estat treballo poquet, francament, no sé si estic en la llista negra, però per l'administració de la Generalitat o d'altres administracions autonòmiques, o per la Diputació o per administracions locals, no sé, la meva visió de conjunt és, hòstia, malgrat totes les dificultats dels darrers anys, Déu-n'hi-do. El que passa és que ara el que ens ve per davant és un canvi de xip. Ara, de la mateixa manera que l'any 80 va ser un moment de no más de lo mismo, sino patapam, vamos a empezar de cero, moltes coses, ara jo penso que s'acosta un altre moment en què haurem de fer un canvi important. D'aquestes coses que estem dient ara, de revisar polítiques de recursos humans, de revisar criteris de planificació, el tema de definir bé què és un comandament i un directiu públic. No sé si via aquest avantprojecte o serà un altre, no ho sé, però emmarcar bé què s'espera del lideratge públic en aquests moments, etcètera, etcètera, etcètera. Vull dir, jo penso que... De la crisi, l'ideograma xinès aquell, que representa amenaça i oportunitat, amenaça si ens quedem igual, oportunitat, si comencem a treballar. És una frase que m'agrada sempre molt d'ell. L'ideograma xinès, jo crec que és una oportunitat. La prova és que estem aquí, són les 7 i estem parlant de com hem millorat. Gràcies, Lluís. No, vosaltres, al contrari. La idea és aquesta, que les sessions siguin, acabin així, que no siguin simplement conferenciar ni dos preguntetes, sinó que hi hagi un espai important perquè vosaltres digueu la vostra. Molt bé, doncs a veure si ens veiem el dia 6.